bon dia de matí. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia de matí. He fet aposta el desafine. Què tal, com esteu? Amb ganes? Avui tenim un conte com encendre la flama d'un drac apagat. I per què la tindrà apagada? De seguida ho anem a descobrir. Esteu preparats? Oh, veig per allà Beatriz Mañas, que es connecta. Almudena, Paola. I algú que se pixa de la risa. Marco, bon dia. Vinga, anem a començar. Esteu preparats per al conte? Com encendre la flama? Vaig a tornar-vos-la a ensenyar. A veure... Mireu quina xulada, Mireu quina xulada de conte. Com encendre la flama d'un drac apagat. El tema de la flama me l'inventé jo, perquè en realitat és com encendre un drac apagat. Però, clar, què tenen els dracs? Un dia, Alejandro... Així que anem a començar amb el nostre conte d'avui. Espero que us agradi moltíssim. Ens col·loquem, deixem el mòbil preparat com sempre per a poder-nos veure tots bé les caretes i marxar. Així el tenim. Com encendre la flama d'un drac apagat. El tinc amb mi, a Dragonetti, mireu-lo. Ui, va per tots els xiquets que esteu mirant el conte. Hola. Hola, Marco. Hola, Alejandro. Tinc la flama apagada. Anem a contar el seu conte i així descobrirem què li passa. Hola, Mario, que també veig que t'has connectat. Comencem. Com encendre la flama d'un drac apagat. Dius que no fa flama? Ni una guspita petita? Gens de fum? Cap espurna? El teu drac preferit sembla una sargantana? La meua especialitat és encendre dracs apagats. Ta-tan! Soc experta en encendre dracs apagats. Segurament se li ha encallat la flama. Agafa pels peus i sacseja-los ben fort. No res? No res. Estira el de panxa en l'aire i salta-li damunt. Boing, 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 boing. Encara no res? Encara res. Boing, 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 boing. Més prompte sembla un problema elèctric el que té el teu drac. Per provocar una espurna, al teu drac necessitaràs un plomall. Ja el tens? Agafa'l i fes-li pessigolles. Pessigolles als peus, pessigolles a les aixelles, pessigolles als morros, al morrut, davall del nas. De segur que així el teu drac s'espavila i fa una flama. Al morrut no funciona? A les aixelles tampoc? I als peus tampoc? De veres que el teu drac té un gran problema. S'encén o no? Doncs el problema sí que sembla seriós. Anem a canviar de mètode. Com qui no vol la cosa, proposa-li al drac una partida de cartes i fes-li trampa. Tantes trampes com tu pugues. Les trampes més grans i més boges del món. De segur que s'enfada i comença a traure flama.
no? Com que no explota tampoc? Ui... Provem una altra cosa. Preparem-li un pastís i posa-li damunt totes les espelmes, totes les espelmes que tingues. De segur que en veure una espelma no s'hi pot resistir i vol encendre-les totes. Què? Què em dius? Que sí que s'ha pogut resistir? Pues no et queda més remei que llevar les espelmes i menjar-te el pastís. Nyam, nyam, nyam. Pastís cap a dins. La història comença a complicar-se. Mira, hem portat al drac a fer un tomb, una volteta per ahí per algun lloc, davant dels aparadors dels electrodomèstics, i fes veure que t'entusiasmen tots els nous models de cuines. És a dir, has de fer que tinga enveja del foc de les cuines. Cuines la Flama d'Or, els fogons que més escalfen. Avui cremen els preus. El teu drac segur que s'inflamarà de tan gelós si crides «Però quina passada que és forn! Ui, me'l vaig a comprar per a casa, quin foc que fa més bo! M'encanta, m'encanta, m'encanta!» Doncs el drac segur que reacciona. «Oh, totes les cuines! Quant de foc que fan! Quina meravella! Tu! Mira, mira quines cuines més xules! I quant de foc que fan! Me les vaig a quedar totes! Oh!» Què? El drac reacciona? Tampoc? Paciència, mira, fabrica-li unes flames amb paper de seda, vermell i roig. Vermell i groc volia dir, roig i groc. Li fiques unes flametes per ací, rogetes i groguetes, se les enganxes al nas amb un poc de celo i ja està. Però què me dius? Que el drac s'ha menjat les flames? Les ha agafat i se les ha menjat. Ui, aleshores tenim un problema greu. Amb el cor trencat, estàs pensant que el teu drac no es tornarà a encendre mai més. T'asseus al seu costat i li recordes els bons moments que heu compartit. Totes les bestieses que heu fet junts. I què? Encara que li recordes quan eixíeu a passejar els dos que éreu bebès, quan el portaves a la teua motxilla, quan vau espantar uns lladres... Sembla que tampoc funciona. Eixíeu a passejar junts. El duies en la teua motxilla un dia al col·le amagat i espantàveu els lladres fent-los foc. Aleshores li dius que l'estimes i li promets que sempre serà el teu drac, siga com siga, encara que estiga apagat, que estiga fred, que estiga fins i tot congelat. I per acabar li fas un senyor petonàs enmig del nas. Sempre seràs el meu drac. Ara sí! Què està passant? Un petó ben gros que t'aixi del teu cor i de tota la vida això sempre funciona. Això sí que és capaç d'encendre la flama del drac més apagat. Una flama plena de colors. I conte contat, este conte del drac apagat s'ha acabat. Què us ha paregut?
No puc llegir-vos mentre estic contant el conte. Sé que digueu cosetes, però és que jo no vos puc seguir. Perquè no tinc els comentaris actius per no perdre'm. Però bé, espero que us hagi agradat molt. Suposo que haureu comprès que quan un respecta a les persones tal i com són, quan un respecta als animals tal i com som, traiem lo millor d'ell i d'ella, traiem el millor d'ells mateixos. I són els nostres amics per a sempre. Veritat? No podem forçar a fer unes coses que no podem. No podem forçar, per exemple, a un taronxer a tindre taronxes quan encara no ha fet la flor de l'atzar. No podem forçar a una papallona a ser papallona quan encara està sent cuc. Hem de respectar els temps i les voluntats de les persones. Bueno, que dir-vos que m'havia preparat jo així, ta-tan, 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 perquè tots som un drac en esta vida. Mireu, mireu. Vaig a ser el drac Sergi. I en aquest moment el conte s'acaba. Us desitge molts besets i que estigueu molt a gustet amb les vostres famílies, calentets a casa, aprofitant el temps, llegint contes, escoltant el conte de les 11 del matí, fent el taller de les 5 de la vesprada amb Eva i llegint les recomanacions que els vostres mestres us envien, ¿vale? Espero que pugueu entrar, ara ja parlo per als meus alumnes, que hi ha per així alguns quants connectats, que estigueu entrant al blog, que pugueu seguir les tasques, que són setmanals, I no us preocupeu de res. Poquet a poquet i pront ens veurem. Vale? Un beset molt, molt, molt gran. Adeu, fins demà. Ah, que no vos he dit la proposta didàctica. Se m'havia oblidat. Vos propose fer un drac, vale? A veure qui és capaç, si acaba les tasques, de fer un drac. Me'ls envieu per No és la classe de sempre, per l'Instagram, i els publicarem. Jo ara vaig a fer-ne després un, i posaré com l'he fet. Necessiteu, mireu, vaig a ensenyar-vos-el. Necessitem ullets, que podeu fer-los en cigrons. Si teniu cigrons a casa, boletes de cigrons, les podeu pintar blanquetes i ja està. Papers diversos, cola, ogüeres. I també, si voleu, podeu fer-ho amb un tub de paper de cartró, de paper higiènic, d'acord? Ara que tot el món compra paper higiènic, de segur que ne teniu. Una abraçada molt forta.